Feia allò que sempre he fet, l'ofici que el meu pare em va ensenyar. Decidir el valor i el preu de les coses, negociar, comerciar. Vam començar amb coses de poc valor. Petits objectes de pedra, de coure, de bronze, de ferro, aliatges metàl·lics cada cop més sofisticats. Vam inventar noves coses, vam descobrir usos alternatius dels objectes, però no en teníem prou. Volíem més. Més que les coses creades, volíem les coses que encara no s'havien creat, així que vam començar a invertir en altres coses. Coses mai existiran. Vam encunyar monedes, vam projectar sistemes de crèdit, vam instituir bancs amb els quals vam finançar viatges d'exploració, vam descobrir noves poblacions, les vam envair, vam desarrelar els seus arbres, vam cremar els seus boscos, esborrar llacs, moure deserts, assecar mars, enverdissar rius, canviar el curs del vent. Vam enfosquir el sol i el vam fer treballar per nosaltres. Vam obrir la terra, la gran mare terra. Li vam posar les mans a dins, li vam extirpar el cor.